El Seminari de Barcelona ha presentat ja l'exhortació apostòlica post-sinodal, Amoris Laetitia. L'arcabisbe de Barcelona, Joan Josep Omella, va presidir l'acte, organitzat per l'Ateneu Universitari Sant Pacià, en el qual es pretenia fer una primera visió expositiva sobre el document, presentat pel Papa Francesc el passat divendres 8 d'abril. El rector de l'Ateneu Sant Pacià va ser el primer a intervenir, exposant l'obertura de l'encíclica, els capítols de l'1 al 3, sobre els ensenyaments de la paraula de Déu, reptes i desafiaments actuals i ensenyaments de la tradició de l'Església i el seu magisteri, abordats des dels evangelis. L'evangeli de la misericòrdia és l'evangeli de Jesús. Nosaltres l'hem de reprendre i, per tant, el primer capítol això quedava molt clar. És un bon exercici també de comentari bíblic, perquè comenta el Salm 128, 127, llavors el Salm 131, amb la finalitat de fonamentar el que després diu sobre el moment actual en el que seria la teologia que l'Església extreu de l'Evangeli de Jesús. El nucli central amb els capítols 4 i 5 sobre l'amor en el matrimoni i la fecunditat d'aquest el va tractar el doctor Carles Pérez, director de l'Institut Vidal i Barraquer, des de la seva posició com a laic i pare de família. D'entrada va presentar l'exhortació com un text que enganxa i aquests dos capítols concretament com un manual per als matrimonis, proper i que pretén acompanyar. El bisbe auxiliar Sebastià Taltabull, per la seva banda, va tractar la qüestió pastoral sobre la família, on va apuntar d'entrada a tots aquells que hauran de posar-la en pràctica. Dóna la feina a tots nosaltres, que realment a les comunitats, a les parròquies, en els grups, és allà on això s'ha de posar en pràctica, s'ha de viure. Jo diria que aquest és el to de tot el document, que mostra molta maduresa i pedagogia per part del qui exhorta, que és el Papa, i espera el mateix per part de qui el rep. Amb immaduresa no es poden afrontar reptes pastorals tan seriosos com els que vivim i l'exhortació apostòlica se'n fa ressò. Va destacar la maduresa de què parla el Sant Pare, així com també la formació que cal refermar en els seminaris per a preparar els futurs pastors a qui se'ls demana més presència i compromís per tal de guiar els matrimonis. No serà que se sotmetin al dogma i a la moral clàssica, sinó que reflexioni de veritat la situació de cadascú d'acord amb l'esperit de mitjans. És aquesta la clau de l'exhortació que el delegat de Pastoral Familiar va destacar, el qual concretament va reflexionar sobre el capítol 8è, que segons va dir és tan necessari per l'Església actual. Dóna una resposta profundament evangèlica que serveix per tota la problemàtica que pugui haver-hi, que és la misericòrdia, que és el discerniment, que és la comprensió i el perdó i l'amor, i no jutjar les persones sense conèixer la seva problemàtica, i a partir de la problemàtica poder respondre a les persones. L'arcabisbe de Barcelona va fer l'apunt final, en el qual va recomanar la lectura obligada d'aquest document i va afegir dues paraules més. Amén, aleluia. Amén, gràcies, Sant Pare, per aquesta exhortació. Moltíssimes gràcies, preciosa, per pastoral, ens ajudarà molt. I aleluia, la joia de l'amor, val la pena viure el matrimoni. Aleluia. Bona tarda. Així ha acabat la primera presentació de l'Amoris Laetitia, encarada al futur de la família i que de segur donarà molt a parlar.